Per enregistrar la pantalla del nostre Mac podem fer servir una eina que segurament ja tindràs instal·lada al teu ordinador. Es tracta del QuickTime Player. Després d'obrir l'aplicació, anirem al menú superior, Archivo, Nova grabación de pantalla. Al desplegable de la dreta podrem configurar diversos paràmetres, per exemple, la qualitat d'enregistrament. En el nostre cas seleccionarem la qualitat alta i li direm en quina carpeta volem que ens desi l'arxiu de vídeo. Per a començar a enregistrar, premerem el botó vermell i després Iniciar gravació. Podrem ensenyar qualsevol cosa que mirem a la nostra pantalla, des d'imatges, una presentació o instal·lar un programari. Quan acabem, premerem Detener gravació. Així de fàcil, només haurem d'anar a la carpeta on li haguem dit que es desi el vídeo i reproduir-lo per a comprovar que tot sigui correcte. Ja podràs passar-lo per VideoFlow per afegir la marca UOC i publicar-lo dins o fora de l'aula segons les teves necessitats. Fins aviat!